Les mesures ens marquen des del Procicat, el primer tram d'obertura de les instal·lacions, ja són conegudes per tothom, un 30% de tot l'aforament, tot l'aforament interior, que és la piscina coberta, les sales, tot el que són activitats de sala, i amb això hem tingut d'adaptar-nos, de baixar d'un 50% d'on veníem abans d'aquest mes que hem estat tancats, i aquest 30%, a part de portar la mascareta sempre que hi hagi desplaçament per l'instal·lació. Un canvi que hi ha hagut és la sala de condicionament, que la mascareta s'ha de portar sempre i només accepta quan es faci el treball amb les màquines de cardio. I una mica els vestidors tancats, cosa que abans encara permetíem, els vestidors han de quedar tancats tot el que és activitats de sala, i l'únic que mantenim els vestidors oberts és quan és les activitats de piscina. I mantenim les 90 o més de 90 activitats pels nostres abonats i abonades, i esperem que tot això aquestes 2 setmanes les passem el millor que puguem, i sobretot agraïm molt als abonats i les abonades que ens fan confiança i ens segueixen venint, tot i que hi ha hagut una forta davallada en els abonaments, però òbviament ha sigut conseqüència de la situació en la que estem, però esperem que mica en mica anant remuntant. La gent tenia moltes ganes de venir, vull dir, pràcticament amb l'aforament aquest limitat que tenim, totes les activitats han estat plenes, i la sala fitness, que és el gruix en moments de les activitats que fem, ha estat al tope. Les 21 persones que podíem tenir, a 2:45 del matí tenim l'aforament ple.